documentals com La proporció àurea, Preses falsas de la proporció àurea i Com es va fer la proporció àurea, produïts l'any 2004. Cuando los andaluces teníamos, y Granada tenía varias docenas de surtidores de agua, de colores distintos y colores diversos, y en algunas zonas de estas llamadas comunidades históricas ni siquiera sabían lo que era asearse los fines de semana. Bé, sí, tot això. I és que avui som a la capital del cel, Marbella, per parlar amb un personatge molt especial. Déu, tornarem a parlar de ciència, però ho farem des d'una òptica nova. Compararem la ciència i la tecnologia d'avui en dia amb la ciència-ficció. The Adventures of Captain Proton. Citizens of Earth, your destiny is in my hands. Those of you who acquiesce to my demands will be treated fairly. Oppose me, and you face a dire fate indeed, as my slaves in the mines of Mercury. You have 1 hour. You'll never get away with this. Oh, but I shall. Your once proud country will fall to its knees. How ironic that I am using your rocket ship to lead my space force into battle. You're wrong, Chaotica. Before you came on board, someone pushed the self-destruct button. In 3 minutes, we'll all be dead. No! The jig is up, Your Majesty. Captain Proton. Spaceman First Class, Protector of Earth, Scourge of Intergalactic Evil. At your service. La ciència-ficció, un gènere de ficció especulativa que juga amb el fet que crea situacions imaginàries científicament concebibles. La ciència-ficció, que va començar amb l'obra Frankenstein de Mary Shelley, va prendre forma gràcies als precursors autors Jules Verne i H.G. Wells, i que a l'actualitat ha assolit un nou nivell gràcies a sèries de televisió com Star Trek. Sí, bé, volíem parlar amb Déu sobre les deformacions de l'espai-temps, que permeten a les naus de ciència-ficció viatjar més ràpid que la llum. Però en aquests moments sembla que l'excel·lència està molt ocupat, segons m'indica pel micròfon. Per tant, ja aprofitarem que som al cel per buscar altres savis ja difunts i que ens expliquin també els apartats subsegüents, els làsers i els androides.